La realització d'aquestes pràctiques he estat preguntant als alumnes que estan ara realitzant les pràctiques tant de fabricació de gels com d'extracció de l'essència de la taronja i la llima, que els estan pareixent molt interessants, tant ara a l'hora de practicar-ho com després per a tindre una orientació de quines carreres, què es fa cadascuna de les carreres que els estem presentant en aquests tallers i aquests projectes. Val, i ara també ens explicaries un poc a nivell que tinguin que fer les pràctiques i això, que et sembla perquè se motiven més? De moment, la veritat és que és el primer any que venim a fer pràctiques, però els alumnes estan motivats, els ha agradat tant un projecte com l'altre, estan interessats i són coses que com veuen que són útils, els estan agradant el que estan fent, tant el gel com l'extracció de l'essència.